De Bulgària és el botí que ha requisat la Policia Nacional i la Guàrdia Civil dins l'operació Eixam, la més gran fins ara que s'ha fet a Balears. Els 9 detinguts, espanyols i búlgars, van ser posats en llibertat ahir després de declarar davant el jutge. Un pot d'aquest anabolitzant en el mercat negre pot valer 200 euros. És un dels més cars que es distribuïa en diferents gimnasos de Mallorca per incrementar la força muscular. La Policia Nacional i la Guàrdia Civil han interceptat milers d'aquests medicaments per valor de 100.000 euros. Es tracta de l'operació Eixam, la més gran de tràfic d'anabolitzants feta fins ara a Balears, i en la qual s'han fet 11 escorcolls a Mallorca i 3 a València, la majoria en gimnasos. Els anabolitzants van ser interceptats dintre paquets amb substàncies il·legals que procedien de Bulgària i tenien com a destinació Mallorca. Els 9 detinguts dins l'operació van ser posats en llibertat després de prestar declaració davant el jutge de guàrdia. Hay que tener en cuenta que estamos hablando de una organización de ámbito internacional liderada por unos individuos de nacionalidad búlgara con amplias ramificaciones. Concretamente uno de ellos se había desplazado hace unos 2 meses aproximadamente a València con la intención de abrir mercado. Alguns dels anabolitzants que es distribuïen en els gimnasos no eren destinats a persones humanes, sinó a animals. Però les repercussions en el cos humà poden ser nefastes fins al punt de produir tumors malignes o benignes que el vicia tant en homes com en dones i alteracions a les hormones que poden provocar problemes de disfunció sexual. Per contrarrestar-ho, el gimnàs se subministrava un substitut a la Viagra. En cuanto a efectos secundarios por uso inadecuado, puede aparecer en hombres calvicie, ictericia, agresividad, tumores hepáticos benignos y malignos, impotencia, esterilidad. La testosterona y los diferentes anabolizantes no me esperan consumir en receta médica. La testosterona tiene efectos de aumento de la sensación de bienestar, aumento de la fuerza muscular, aumento de la resistencia y hace que se disminuya el tiempo de recuperación después del ejercicio. La majoria dels medicaments confiscats a l'operació pareix que no han estat adulterats, ho ha de confirmar l'Agència Estatal del Medicament.